Gràcies, amics. Hola. Bona nit. Gràcies. Això està passant, és TV3, estem vivint uns dies de molta calor. Avui les platges estaven molt plenes. El lloc de posar el tovallol a més a prop era Collserola. Sí, doncs està bé, perquè així si vas sol pots demanar-li un porc senglar que et posi la crema solar a l'esqueneta. Que és la seva especialitat, eh? Exacte. Sí. És molt important protegir-se, a la platja, però amb moderació, perquè hi ha pares que posen tanta crema solar al seu fill que ara el nen és albí. Sí. Tampoc és plan. També vigileu molt amb la sorra, perquè jo avui m'estava gratant l'orella i he trobat un granet de sorra de quan vaig anar de vacances a Tenerife. Fa 15 anys. Fixa't. És un gra de sorra vintage. Ja, i abans de banyar-vos, mireu el color de la bandera. Sí. Bandera verda vol dir... et pots banyar. Bandera vermella, no et pots banyar. Bandera pirata, és que Joan Carles I està celebrant una regata. Vigileu. Aneu amb compte. Mentre acabem de repassar el codi de banderes, us deixem els millors moments de la temporada. Som-hi. Adéu. Quin modelet que ens porta en Jair Domínguez. Disseny exclusiu. Gràcies, molt amables. Seieu, seieu. Això val la pena comentar-ho, Jair, tio, però com... Com em vens avui? Sembla que se m'ha obert una mica per aquí. He fet així... Oh! Ha patat una costura o una vèrtebra? És que estic fortíssim i me l'han entallat una mica. Sembles un aspirant a Eufòria. Sí! Sí. Podria cantar qualsevol cosa. Sí, qualsevol cosa. Sí. Benvinguts, Som en directe a TV3 i és un quart i un minut de nou. Explica'ns a què ve això tan patètic. Avui és l'últim dia de dur mascareta en interiors i en tinc tantes d'acumulades que he decidit amortitzar-les. I, a més d'aquesta americana, m'he fet una funda pel nòrdic i una funda pel cotxe. Saps de quan els aparques, que els tapes sencer? Doncs jo, de veritat, que et felicito, perquè, a més, amb això, aquest fa com uns serrallets, la goma, que queda... Bueno, si no fos que totes són usades, diries, me la posaria. Sí, però no ho feu. No agafaràs la Covid, ja et dic jo que no. Ah, no? No, perquè no se t'acostarà ningú amb aquesta pinta. No. Si veus un tio així a la discoteca, ja dius... Tanto aquest no acaba de girar. Bueno, qui s'ha tret la mascareta avui són a la canalla, els nens a les escoles. Bueno, imatge terrible, Ah, sí? A classe del meu fill petit, després de 2 anys, hi ha un nen que s'ha tret la mascareta i duia bigoti. Oh! Primera competi de la nit entra... Cagar sense balda. Cagar sense balda, baldó. Sense la balda posada. Pastell. A mi em sortia pastillo, però soc de Barcelona. Pastillo és el que surt del cul. Diu una senyora públic, diu, pastillo el que dejas. Hòstia. I ho ha dit en perfecte català de TV3. La balda. Entra cagar sense balda i un dinar familiar a la zarzuela. I la pregunta seria... Ai, quina sort. On es respira més tensió? Ara mateix, aquí, sí. És molt participatiu, el públic. És una assemblea de la CUP. No passa res, tio. En sèrio. Pot parlar tothom. Que s'aixequi qui vulgui endavant. Bueno, anem al tema. En general, són dos escenaris en els que ningú voldria trobar-se. Dues coses en què els implicats es veuen empesos a fer-les, però voldrien fer-ho en millors condicions. Tu ho has fet, això, d'haver de fer mentre i amb una mà aguantar la porta. Sí. És tremenda, la sensació és tremenda. És a dir, al món hi ha gent que s'ho està passant molt pitjor, sí, però a la meva escala de privilegi és un dels moments en els que pitjor m'ho passo. Quan estàs a un bar de no sé què i agafes una porta de grafiti que vés a saber què ha passat allà i has de fer com així. I de fons estàs sent... La música, tu dius, és que no puc, és que m'han tret fatal això últim que m'he pres. Vale, a veure, m'he perdut moltíssim. Per una banda, però cagar sense balda genera menys tensió si ho fas en un entorn familiar. Menys tensió en família. Si tu estàs a casa teu i estàs fent caca i entra ta mare, dius, mama, per favor, estic fent caca, mama, i ja està. Mama, tinc
42 anys, va, sí, deixa d'entrar al lavabo sense picaire. Si entra la teva nebodeta amb trenes i 9 anys, no, no és tan agradable. No sé per què hi havia d'haver-hi unes trenes. Toni, quines imatges et construeixes tu dintre el teu cap? No, i... Tu sabràs! Et deixaré solíssim en aquesta jardí, mena de tio. És que no entraré ni jo, Toni. Mira, mira que ja saps que la jardineria a mi m'interessa, bueno, i tal, però jo aquí no entro. Jo crec que l'únic que podem fer és continuar. Sí, quan en Toni pugui, digues. Això, en família no hi ha tanta tensió, mentre que un dinar familiar a la Zarzuela és tens pel fet en si de la família. Vull dir, és la família el que genera la tensió, d'acord? En concret, l'avi. L'avi està generant allà una mala maror de l'hòstia, vale? En els dos casos hi ha una tensió afegida, és que és un entorn on t'hi pots trobar insectes, d'acord? El lavabo, depèn del lavabo que sigui, sí, t'hi pots trobar una panerola o un bitxet d'aquells de la humitat, sí, que el xafes amb el dit i es pols. Peix de plata, és com un peixet de plata, no? No sé com es diu. Peixet de plata. Jo no crec ni que estigui viu, allò, eh? No. Jo crec que és una entitat. Com plàncton. Plàncton amb cuetes. És un sindicat de pols. Aleshores, mentre que... Però per què n'estàs en rialler avui, el Toni? Què li passa? Ha dit plàncton amb cuetes. Perdó, sento, nois. Va, mira, anem amb llargs i ara hi anem curts. Va, d'acord. Mentre que aquí et pots trobar aquests insectes, mentre que al dinar a la Zarzuela, doncs segurament l'avi, pel seu historial de vida, doncs té la d'elles i igual te les pot passar. Vale? Aleshores, però el punt desequilibrant quin és? És que si tens sort i al lavabo no entra ningú, d'acord? Tu podràs fer caca sense que ningú se n'adoni. Sí. El que es coneix com una caca ninja. Vale? Desapareixes un rato, tornes, oi, com esteu bé, no sé què, i t'ho has deixat allà un merder increïble. Vale? Mentre que l'absolut espectacle de vergonya i impunitat que ha sigut el dinar de Zarzuela ho sabia absolutament tothom. Tothom. Ho sabia absolutament tots. Sí, ninja no. És tot el contrari, contrari de ninja. Així doncs, jo crec que a causa dels personatges implicats en aquell dinar i pel fet de saber que estaven en boca de tothom, on s'ha respirat més tensió? A un dinar de Zarzuela sense cap mena de dubte. Fem veure que estem parlant, fem veure que estem parlant. Bueno, és que estem parlant, no? Ah, sí, estem parlant. Fem veure que és una entrevista, ah, sí, de la tele. Sí. Aquí dissimulant. Ai, Déu meu. Sí, un cafè, sisplau. Un cafè? Jo no sé, això no és un bar. Sí, bueno, és igual, segueix el joc. Segueix el joc. Vale, sí. Doncs jo un carajillo de Magno. Sí. Tu? Unes braves, no?, per fer... Unes braves! No, tampoc mireu tots cap aquí! És que no sé com ens hem de comportar. Normal, tranquil·litat, normalitat. Com si no fos una espia del CNI. Exacte. Perdó. Però el barret i les ulleres, jo crec que no ajuden a... No ajuda? A què? A dissimular. Sí. No? Sí. Llavors, si veus una persona així pel carrer, què penses, Òscar? Espia? Espia? Espia o algú pitjor. Sí, bueno, sí. Que s'ha escapat de la passarel·la 080. On hi ha... Vostè és modelo. Sí. Vostè és modelo. Bueno, mira, què és millor, que entregui les ulleres o com és? Se les pot treure perquè jo crec que no passarà res, ningú l'està apuntant. Sí, d'acord, és igual. Mira, és que no sé què ha passat, que el portava i era teu. No, però... Esteu! Ja està, ja està. Prou que hem simulat. Bueno, el CNI. Jo no conec a ningú del CNI. Jo tampoc, jo no conec a ningú del CNI. No sé què és el CNI. Colchones. Colchones. Nacionals. Nísperos. I... Italians! Italians, una empresa, no? Sí. No, de debò, el món de l'espionatge. Sí. Jo no conec a ningú que conegui a ningú que conegui una espia. No, és no un conec... món ultrasecret. Molt secret. Com s'hi arriba? Com s'arriba a ser espia? Bueno, hi ha un anunci que se necessiten espies. Jo vaig escriure. Al diari? Sí, al diari. Però és molt poc discret, això. Sí, sí. Però potser és per despistar. És a dir, és poc discret, però en el fons és superdiscret. Perquè ningú pensarà que això sigui el CNI. Exacte. És que és una jugada mestra. Tan tontos no seran. No. L'evidència, normal, l'evidència és la que...
ho tens sí. davant? Sí. Quantes pel·lícules i novel·les hem vist? Que al sí. final dius, ho tenia davant tota l'estona i no ho he sabut veure. És veritat. Sí. És el mateix, un espia. Sí. Que és qui sigui espia, que jo no. Clar, jo no, clar, eh? Clar, clar, clar. Jo no. És com, no sé. És com quan dius, on pot haver-hi un micròfon amagat? Clar. No? Clar. I tothom buscant els llocs més, més recòndits. I sí. el millor està com, com a la Camarga, en el florero, no? Exacte. O a la corbata. A la corbata? Sí. Ostres, vale, no et miris, eh? No et giris, no giris, eh? No giris. Tens un micròfon a la corbata. Sí. Vale? Vale? Tu, jo? No, dissimula, vale? Anem a parlar de... Tens un micròfon també a la camisa. Aquí, a la camisa. Però ja hi era abans, no? Vale, Llavors que hem de canviar de tema. Parlem amb clau, parlem amb clau. Amb clau de... Amb clau de clown. Sí. Ah, en clau. Ah, el pájaro está en el nido. Per exemple. Va. Ah, havia entès en clau. Que potser no ets un espia. Potser està bé, parlem com en clau. En clau. Com en clau. Com els pallassos. Sí. Els pallassos de la tele. Sí. Exacte. Ningú sospitarà els pallassos que estan. No? No deixem els animals, precisament anem fins a Manresa. Oh, capturen una serp verda de més d'un metre al pati d'una escola de Manresa. El primer que haurien de capturar és el paio que va fer la foto. O sigui, aviam, es pot tirar més malament una foto? Les presses, la serp, saps? Vull dir, sembla un senyor comprant un cinturó. És clar. Entenc que la gent rural no vulgui sortir, per precaució. Sí. No, la gent rural a l'anonimat, que no se'l vegi. No es poden fer fotos, els agents rurals? No, Toni, és molt perillós, home. Les serps després s'ho diuen. Sí. I els ataca? Aquest l'hem de matar, que el vaig veure una foto al diari que havia agafat la nostra cosina. Per exemple. Sí, sí, sí. Agent rural sempre en l'anonimat, per la seva seguretat. Però, hòstia, mireu la foto. Tu llegeixes el titular, dius, anem a veure la serp aquesta de més d'un metro que han trobat al pati. Sí. Doncs tallada per dalt, no es veu el cap de la serp. Podria ser una serp o un cinturó comprat sí. al mercat. Sí, sí, sí. Per favor, feu les fotos ben fetes. La notícia no té més importància, eh? Tampoc no... Home, feia, perdona, però si al col·le dels meus fills, quan anaven al col·le, apareix una serp... Sí, d'un metre, eh? De més d'un metre, coi, jo diria, què passa aquí? No passa res, Toni, que era una serp verda, no hi ha cap problema. Cony? Però no són verdes totes. No, home, no, el color, és el tipus de serp, és una serp verda, és inofensiva, no fa res. Però això com se sap? Això si trobes una serp caminant, bueno, no, caminant no, espera. Reptant. Si te la trobes caminant, és un llangardany. És un llangardany, molt ben perill. Com saps si és verinós o no? Com saps si és verinós o no una serp? Sí. Bueno, el més fiable és intentar que et mossegui. Si et trobes bé, no era verinosa. Si caus desplomat, era verinosa, té el seu risc, però és la més fiable de totes. No, podeu fer-ho... Jo, de veritat, repeteixo, tot això és broma. No ho feu als vostres llars. No, patiu, no patiu. Heu de mirar només que no trobeu un escurçó. Això sí que llavors seria perillós. Però quina diferència hi ha entre la serp verda i l'escurçó? Té el cap més triangular, l'escurçó, el nas una mica més punxegut, el coll una mica més definit, les pupil·les. Mireu els ulls, sobretot. Sí. Si veieu que té... Com vols que li miri la pupil·la a una serp, tio? Ja es veu, home, Toni. Tu mires els ulls. Si té la nineta recta, així en vertical, malament. Si tenen ninetes rodones, bé, cap problema. És com amb un ésser humà. Pupila sí. molt dilatada, no et farà mal. Riurà molta estona. A mi m'agrada molt quan s'omple el plató amb tant do d'estupor, no? I parlant d'estupor, tinc la Capella Sixtina de la Sofra de per l'esquena. De vegades es vol innovar, que està molt bé, però potser no acaba de sortir bé. 1999, partit de futbol Catalunya-Iugoslàvia. Van cantar els segadors, sí. però diferent. Circumstàncies, eh? Sí. Han deixat el futbol tots, eh? Sí. Guardiola. Sí. Bueno, el futbol, diguem com... Sergi Barjuan. Es van enretirar aquell dia. Òscar, Toni... que el porter l'Espanyol. Sí. Mira. Veus en directe, que dius, què em dius ara? Sí. Què em dius ara? Sonava estudi.
Estudi... Bueno, que hem obert l'estudi a les 4 de la matinada i han entrat un... Veus en els jugadors respectuosos, els jugadors estan programats per... Soni el que soni, sí. Jo estic aquí. Encara que soni la gallina troleca, sí. Tu posa cara de d'allò. Sí. Perquè clar, juguen contra països amb himnes molt raros. Sí, sí. També pot ser. No? Sí, però l'himne... Sí. Tu no saps com és l'himne de Turkmenistan? És una batxata. Sí? No. Ah. Però... Tant de bo? Vull dir... Tant de bo? No, no, vull dir que hi ha himnes molt estranys. I ells diuen, soc un professional sí. I jo aquí... Aguanto, sí. no em sé la lletra, no. Això també va amb el pack, sí. I segueixo. T'haig de dir que tant de bo els haguessin posat la gallina turuleca en comptes de seguir com va seguir la cosa. Que tremoli l'enemic i vosaltres una mica. Sí, sí, un aplaudiment. No és l'únic que tremolat, eh? L'enemic no és l'únic que tremolat. Que tremoli l'enemic i vosaltres, perquè teniu tota una grada plena d'almogàvers, volent-se, els que canten, diguem-ne, tenen això, la gent, tota gent pensant com fer-se una tassa amb el seu crani. Vull dir, hi havia gent molt enfadada allà. Avui parlarem d'una regla bàsica de la lògica tertuliana. El reductio ad processum, que vol dir reduir-ho tot al procés, d'acord? Uh-huh. Encara que... És a dir, quan tens un martell, tots són claus. M'entens? Quedeu-vos amb aquesta història. Uh-huh. Per això s'anomena reductio ad processum. Reductio ad catalufens, també, el podeu, en algun moment el podeu trobar així. Això vol dir que un argument complex sí. Es va reduint per acabar desembocant sempre en una sola idea. Això és el procés, això són els catalans. Molt bé. Mm-hmm. Per això es diu així, i perquè l'he descobert jo, i li poso el nom que em dóna la gana. Si vull, li dic Josep Antonio. Mira, Josep Antonio. Veieu? En aquest petit reialme, jo sóc el vostre Déu. D'acord? Estàs molt raro avui, Òscar. Bueno, estic en connexió no només amb les plantes, sinó amb les persones. Amb les persones que han vingut avui, que... Sembla que han obert el cava. Bé, no? I no només l'han obert, també l'han consumit. D'acord? Perquè si obres el cava, no puja. Clar. Cal consumir-lo. Bé, amb moderació, amb responsabilitat. Som-hi! Vinga! Som-hi. Anirem a les teles espanyoles per veure un exemple d'aquesta reductio, José Antonio, al procés. Si sentiu uns sorolls estranys que no enteneu, no us poseu nerviosos. És castellà, d'acord? Clar, perquè la immersió, hòstia, ens té... Mira, Carrizosa, no és sobrer aquest exemple, no és ocioso. En fi, endavant, primer exemple, pressupostos d'Andalusia a Televisió Espanyola. Se presentan los presupuestos en enero, tiene mucho que ver con el tema de... Mucho que ver con el tema andaluz. Yo creo que el crecimiento de Vox en Andalucía tiene mucho que ver con la irritación por el tema de Cataluña y mucho que ver con el tema de la inmigración. Cataluña, immigració. Els dos grans al cul d'Espanya. Exacte, gent amb la pell fosca i pobra i los catalanes. Pam, pressupostos d'Andalusia, ja ho tenim relacionat amb la pujada de Vox. És culpa de què? Reducció al procés. Diu la irritació por el tema de Catalunya. Es veu que Andalusia, l'ultradreta, creix per la irritació. Ah, s'irriten. Sí, s'irrita. És un problema de colon. No, en sèrio. Els hi pica el cul i en comptes de rascar-se'l, se'ls hi aixeca el braç. Pam! Jo ara et donaré una màquina d'escriure i he de veure si escrius ràpid o no. Tu podries posar-te darrere la paradeta, a veure com et queda? Sí, però no vull comprar res, eh? No, home, no, què collons? Puc fer una cosa? Posar-te les ulleres? Molt bé, perfecte. Ara. Però si no sé escriure a màquina. Potser pel Sant Jordi del 2025 arribem, eh? La màquina és molt antiga, eh? Però no has escrit res. No de tenir tinta. Llegeixeu amb amor, eh? A veure, què posa? Primer falta que m'entengui. Quasi bé no es veu, eh? No va igual que l'ordinador. Clar. Endinsant-se cap a la foscor, en Jordi sabia que desitjava trobar allò
que el seu forat... És que no escriu que bé. Necessitava ser omplert. Has posat gerra en sexes en el Raval en els anys 6. 6, 6, 6. En Jair és un malparit, la Carot porta el cabell tanyit. Posa malparit aquí? Jo me'n recordo. Què posa, en realitat? Mapat. Regular. Tan bé que anaven les màquines d'escriure. Anaven molt bé. Tan bé que anaven. Màquines d'escriure Olivetti, més típex. Sí. Best-seller assegurat. Exacte. Ara amb els ordinadors, ara no. Ja no hi ha res, anàvem a escriure bé. No, regaleu-me una Olivetti per la Conxita Picant, d'acord? Sí. Buscarem editorial. Per Creativa Coberta, d'acord? És el nom, perdona, de vedet del Pino. El Pino Barco! Del cangrejo, eh? Sí. Conxita Márquez Picant. Ah, perfecte. Hola, nena, sóc Conxita Márquez Picant. Ara us dic de veritat que si mai faig un llibre, sortirà amb el pseudònim Conxita Picant. Ja sabem que ets tu, molt bé. Conxita Picant, us deia que la part creativa està coberta. Ara anem a assajar el moment més important de la carrera de qualsevol escriptor, que és signar exemplars de la seva obra. A veure com se'n surten. Tindràs 30 segons per firmar el major nombre de llibres possible, d'acord? La primera pàgina. Home, què vols firmar? Totes les pàgines? Però vull dir, així no, aquí on t'obri, no? Sí. 3, 2, 1, temps, sí. Espera, no, has començat abans, eh? Se nota que estuve trabajando en una oficina, eh? 2. Sí, t'ha agradat? I tu? Passando. Però estàs firmant com a Marta. Sí. Has de firmar com a jo. Ostres. Alice, molt bé. És el meu nom artístic. Va, que li dedicaré a la meva dona. Vale, Miriam. Més ràpid, eh? No arribarem a Sant Jordi així. Més llibres, més llibres. I tu? També, més igual com a tu. Tens 6 llibres. Molt bé, Pau. 6 llibres, no està malament, eh? Que sàpigues que acabes de firmar un parell d'hipoteques. La de la casa d'estiuets i la de primera residència. Gràcies. Res, no mal. L'altra principal novetat de l'Esborrany que s'ha aprovat avui és el dret de baixa per regles doloroses. Es calcula que un alt percentatge de dones pateixen cada mes dolors menstruals incapacitats. Tot i que ningú ho diria si mires alguns anuncis de compreses. Aquesta s'agafarà la baixa, però per ciàtica. En fi, la baixa per regla dolorosa és, doncs, una mesura justa o, segons Ayuso, una bajanada. La única regla que me importa es la regla de tres, que es la que quieren quitar de las matemáticas con perspectiva de género. Y es a lo que me debo, a los problemas reales y no a estas cuestiones. La regla de tres és un problema real? És l'atur, el canvi climàtic i la regla de tres? Suposo que a l'Ayuso li preocupa les regles de 3 perquè les ha hagut de fer servir habitualment, no? Diu, si una mascarilla vale 1,63 euros, 250.000 mascarilles valdran lo que le dé la gana a mi hermano. Saps? Una altra que tampoc tenia ganes de parlar de la regla era aquesta tertuliana. ¿Para qué quieres hablar de las reglas si es una cosa natural? ¿Pero qué necesidad hay de estar hablando todo el día de las reglas? Si es una cosa natural, eso es como si hablamos de que os afeitáis todos los días. Menudo rollo, macho. És que és veritat. L'afeitat i la regla és el mateix? A veure, homes, tots hem passat aquell neguit, no?, els mesos en què se t'endarrereix la barba i dius, a veure si estaré embarassat. Tenir la regla i afaitar-se no té res a veure. Tret que siguis molt destraler i a l'afaitar-te et tallis amb la maquineta i sagnis durant 3 dies. Aleshores, has de recórrer el mateix material que les dones quan tenen la regla. La dreta política creu que aquesta reforma només serveix al govern de Pedro Sánchez per desviar l'atenció. Aquí de lo que se trata siempre es cambiar la actualidad cuando no te interesa. Esto no es gobernar, esto simplemente es enredar. A este gobierno el tema de la baja por dolores menstruales le es bastante indiferente, más allá de tratar de crear una cortina de humo sobre la situación que estamos viviendo en estos momentos. El gobierno siempre que tiene una crisis profunda saca siempre unos cuantos temas ideológicos a intentar que funcionen como cortinas de humo. Feijó, Almeida i Gamarra hi veuen una cortina de humo. De veritat, si fos per la dreta, les dones estarien obligades a tenir el fill i que sortís de la panxa batejat amb el carnet del Madrid i fumant.
Enhorabuena, ha tenido usted un español de bien. El primer tuit és de la Mireia, diu així. Diu, no m'estranya que els suecs no vulguin compartir la seva caca de menjar. Home, què ha passat? No la femta en si, eh? Ah. O sigui, si no, està adjectivant la dieta sueca. Ah. Això és important perquè ha estat el tema de la setmana a Twitter. Això, temes importantíssims a Twitter. Sempre. A més, la qual cosa és important i és curiós també perquè aquest tuit ha tingut 0 likes i 0 retuits. No! Inexplicablement. Fet aquest aclariment, sí, si ho necessitava. A què ve això del menjar dels suecs? Tot ve d'aquesta publicació de la xarxa Reddit. Sí, la xarxa Reddit, per aclarir una mica a la gent que acaba d'arribar al segle XXI, sí, és com Twitter, però amb gent encara amb més estudis, pot ser? Sí. I més avorrida. I que surt molt menys de casa. Cosa que semblava difícil, però ja ho tenim. Es pot fer, es pot fer. Es pot fer, això és Reddit, endavant. Doncs un usuari pregunta, quina és la cosa més estranya que has hagut de fer a casa d'algú per la seva cultura o religió? Terreny perillós, eh? Terreny perillós. Terreny perillós. No és fer-se la fimosi, d'acord? Resposta. Un usuari diu, recordo que vaig anar a casa d'un amic meu suec, diu, i mentre jugàvem a la seva habitació, la seva mare el va cridar perquè el dinar era a taula, i ara ve el bo, diu, em va dir que m'esperés a la seva habitació fins que hagués acabat de dinar. Com? Es veu que a Suècia és costum que si ve algú a casa i no havia avisat que es quedaria a dinar, et fots, tu et quedes allà i t'esperes. Planificació, no és fàcil, treure un bistec de la nevera extra. Home, o comprar-lo. Ells que ells estan allà menjant i tu mirant-los com si fossin una làmpara de l'Ikea al menjador. També passa una cosa, si tu treus un bistec de la nevera a Suècia a l'hivern, és com si estigués a la nevera. Vull dir, allò no es descongela en 2 dies. Pots tenir el nen allà... Bona observació. Mort de gana, moltes gràcies. Bona observació. En fi, no volíeu socialdemocràcia? Doncs aquí la teniu. Que diuen, és que a Suècia el sistema escolar va molt bé perquè hi ha molt pocs alumnes per classe. Bueno. Clar, perquè la meitat moren d'inanició quan van a casa d'un amic. Sí, sí, clar, no s'explica tot, eh? És matemàtica. Mira, com que ara acabem de presentar o estem presentant El Carràs, que és una pel·lícula sobre la pagesia i sobre la classe obrera i gent que treballa molt, he pensat que potser la següent pel·lícula podia ser sobre la classe alta i els rics. El que passa és que no sé molt bé quins temes us interessen i de què parleu. A veure, aquesta senyora que ha fet una pel·lícula sobre la pagesia... No, ha fet una pel·lícula, no. Està a punt d'estrenar. Quin dia s'estrena, això? Aquest, el 27, aquest divendres. Aquest divendres? Dic jo. Bueno, és igual, diu El Carràs, ha guanyat l'Ors d'Or de Berlín amb una pel·lícula que passa... Una pel·lícula que parla de gent treballadora, però això a qui li interessa? Però aquesta senyora què passa? Que és soviètica? Que és comunista? Però bueno, quin horror! No, però pas que va, ella, pobra, no ho serà. Per favor! Si continua recollint aquests tants èxits. Bueno, ho trobo avorrantíssim. No m'estranya que ella estigui farta de parlar de la classe treballadora, de la classe pagesa, que jo pensava, insisteixo, que no hi quedaven pagesos a Catalunya, doncs molt mèrit té anar a buscar un pagès a Catalunya i fer-se una pel·lícula sobre un pagès, perquè em pensava que havien desaparegut de la capa de la terra. I tant, que n'hi ha. La qüestió està en que, efectivament, amiga, fes una cosa que ens diverteixi una mica més, una cosa tipus Georgina, saps? De Netflix, una cosa divertida. Una cosa de rics, perquè realment és que una persona que es lleva va treballar... Però la vida dels rics és molt avorrida. No, bueno, és fantàstica. Jo li vaig adonar amb ella, que jo soc musa, li vaig adonar, si al final acabo sent musa de la Carla Simó, esclar que sí, El Carràs, et vaig adonar diversos arguments de pel·lícula protagonitzades pel ric. Per exemple, primer argument, senyora marquesa del Carràs, sí, diga, han llamado de las cuadras que no puede usted montar a Nueces esta mañana porque Nueces ha perdido una herradura. ¿Qué? ¿Cómo que Nueces ha perdido una herradura? ¿Qué es Nueces? Señora marquesa, no, la aigua, la aigua. No se preocupe, la aigua, no una aparenta, una cosina, no sé si la aigua. Señora marquesa, tiene usted 450 caballos más, pero yo quería... Això és un monòleg interior, és el desori, la riquesa no fa la felicitat, etcètera. Un altre argument. Papà, mamà, us presento, tot això a una finca de Jerez de la Frontera. Arriba una nena perfectament vestida, diguéssim, de Chanel, i els diu, quiero presentar a mi nueva pareja, un negre de la CUP. Ai, Déu meu, Déu meu, desesperació. Piluca, piluca, però elles que totes les riques que vagin no es posen nerviosa. Diu, no te pongas nerviosa, piluca, no te pongas nerviosa. Se l'emporten de Monteria. I la pobra persona aquest de la CUP, d'una bala perduda, mor allà mateix. Ai, Déu mío, que casualitat. Ai, que penita. Una bala perduda que s'ha carregat el pobrecito negro que era de la CUP. Que horror, que ha sigut. I la pobra noia, la pobra Eva, es tira un pou. Piluca, casi mejor, casi mejor. I endavant les atxes. Parlant de perill,
Denuncien que hi ha un lleó amagat al carrer. Carai, no us alarmeu, estem parlant de Kènia, això no ha passat a Collserola. Penseu que a Kènia els lleons són com els coloms d'aquí. Ah, sí? Els jubilats kenians sí. surten cada matí donant-los engrunes de pa. Que si em posa de molt mala llet a un lleó, sí, sí. Perquè t'arrenca la cara. Tenim una foto. Esgarrifós. Oh! Esgarrifós, eh? La gent, òbviament, espantada fins que algú s'hi va atensar i va veure que era una bossa del súper. És que fan cada bossa, també. És que aquí se li acut, fotin una escarola, no un lleó. Exacte. Aquí ho haguéssim sabut des del principi. Penseu que als boscos catalans la bossa de plàstic ja es considera espècie autòctona. Sí. No rieu, perquè no em fa cap tipus de gràcia. Pixapins, marxeu dels nostres boscos. Deixeu-los nets. Primer avís. Passem al continent americà. Mireu com celebra aquesta joveneta la primera comunió. El capellà li ofereix el primer dels ítems. Això no és Kènia, eh, ja. No, això no és Kènia. Bueno. No, és Amèrica, sí. El cos de Crist, i ara... Ara ve la sang, ara ve la sang. El calze. Vinga, nena, glopet de vi... Fes un però... glopet. Ep, ep, ets... Sant Hilari, Sant Hilari, què passa? Nena! El capellà ja inquiet, eh? D'on surts tu, nena? Sí. Home, li ha faltat deixar la copa picant al tall demanant un pinxo de patates. Però què és això? Home, sisplau. El capellà estava com patint, en plan... Clar, no me'n quedarà per la missa de després? Clar, perquè jo no sé si pots interrompre en aquest moment. Jo no em sé la litúrgia concreta. Jo crec que no, que no. Que t'has deixat... Si la nena té set... Si la nena té set... No, ara se sentirà més a prop de Déu, no per la comunió, sinó perquè els pans i els peixos també els veurà multiplicats, suposo. Avui hem sabut que Elisabet II... no farà el discurs d'obertura que fa cada any al Parlament anglès. Vaja. Vaja, i mira que se la veu bé, fresca. Que pensàveu mirar-ho en directe? I per què va? S'han posat tristos. Perquè, sí, que està compungit, però per què? Quin discurs hi ha? Que és Nadal, ja. Bueno, comença l'any parlamentari al maig, a Anglaterra. Jo què sé, els anglesos són raros. Jo no hi... Però cada any hi va la reina a fer un discurs per inaugurar el curs parlamentari. Amb 70 anys de regnat, només s'ha perdut aquesta cerimònia dos cops. I sempre ha estat perquè estava embarassada. Toni, sisplau! Això només pot voler dir una cosa. Què? Dos i dos són quatre, la reina està embarassada. No! No pot ser! Per favor, però si el seu marit és mort. No! Qui és el pare? Juan Carlos, què has hecho? Què dius? No, per favor. No, per favor, quina estampa. No puc desveure-ho. Quedarà gravat en tu, però en pedra, tio. O sigui, ostres, noi, diu, però... Diu, tu passa aquí cap al Catre i et dono Gibraltar, tio. Saps? Vull dir... Home, ja veig l'escena, eh? Doncs n'hi ha per pensar-s'ho, eh? En fi, com vols que estigui embarassada la reina Elisabet si té 96 anys? No és que pugui tenir... Si té il·lusió, Toni... Sí, il·lusió i una sèrie de productes. Sí. Bueno, clar, vull dir, a veure, no pot tenir fills ni nets, ja no pot tenir. És veritat. Que el príncep Carles... Si està podrit, aquell home, ja. No, té 73 anys l'hereu. Vull dir, imagina't, per tant, la reina no farà el discurs al Parlament, però no pel que hem dit, sinó perquè té problemes de mobilitat. Ah. És com el túnel de les Glòries, ja. Però amb corona, eh? Però des de quan? Però... I, igualment, des de quan no pots fer un discurs per problemes de mobilitat, si només has de parlar? Ja els hi ve just, a vegades, però sí, només has de parlar? No. La reina té el seu... La seva manera de fer els seus discursos. Tu l'últim discurs de Nadal no el vas veure? No, perquè estava veient el del meu rei. Collons, tio. Clar, si ella vol... El llistó està alt. I si ella vol mantenir el llistó, doncs diu, bueno, ara em reservo, eh? We'll be right back.
I amb tant de fred, doncs, els dits estaven congelats i només tocar-los, pom, es desprenien. Però quina angúnia. Sap molt greu pel teu amic alpinista. Poc amic alpinista, estic parlant d'un frigopié que em vaig menjar l'altre dia. No, no una persona, un gelat. Me n'alegro, de veritat. Jo també, i el meu amic també. Gràcies, fins aquí el programa. Esperem que us hagi agradat. Sí. Tornem demà. Adéu-siau. Adéu.